No fotografien un monument, fotografien un mercat. Paren i miren, paren i miren! I tant que paren. Cada cop més. Aquest era l'antic mercat. Aquest, el nou. Des del canvi fa 2 mesos, el Mercat dels Encants ha guanyat 60.000 visitants a la setmana. Segueix havent el mateix, però en un lloc més xulo. És més obert, no hi ha tants agobis com allà, ja no es podia quasi passar. No me fijé en que era como espejos y cuando lo vi dije, guau, qué guay, sí, mola. La coberta va tenir goteres que van obligar a posposar la inauguració i van persistir després de l'estrena. Ara ja s'han arreglat. De les queixes dels primers dies No es práctico. Tiene demasiadas escaleras. a l'alegria d'ara. Ya era un estropici y ahora aquí estem ben resguardats. La gente está respondiendo maravillosamente bien. En estas fechas, muchísimo más, aún encima. Pensábamos que menos, por eso. 9 de cada 10 venedors asseguren que han augmentat les vendes i s'han contractat un centenar de persones més. Las bragas a €1, señoras, a uno. Encant significa venda pública d'objectes i aquí se subhasta de tot. Làmpades centenàries, mobles i objectes retro, fins i tot cargols reciclats. I la mateixa música de fons des de fa 125 anys. Estamos regalando, liquidando las prendas. 5 boxers, €10. El corto va a terminar en 8. Bien. El que pocs van pronosticar és que el Mercat dels Encants acabaria apareixent a les guies turístiques i als blogs de viatges.